Bon dia, Llorinda. Bon dia. Llorinda? És hora de fer pilates. No? No vols fer una classe de pilates? No. Aquesta vegada la pots fer al llit, vale? Fem una classe al llit? Vinga. Treu els llençols, doblega els genolls, fica el coixí ben ficat al davall del cap, que estiguis còmode al coll. Molt bé. Porta les mans endavant, així. I poquet a poquet, que t'acabes de despertar, porta un braç cap a dalt i cap al darrere. Mira la mà, gira el coll, mira la mà, i torna abans de que faci mal, abans de que faci... Molt bé, i repeteix. La mà enrere, el braç enrere. Intenta deixar el pes del cap al coixí. Així que el coll giri sense portar el cap a dalt, sense pes. Molt bé. Segueix mirant la mà i una altra vegada. Gira a darrere i aquesta vegada deixa el braç a darrere i relaxa't a dormir una altra vegada. Solta tota la tensió que puguis soltar en aquest moment. Molt bé, si és necessari, porta la mà més a prop del cos i torna. Porta el braç una altra vegada, mira la mà i queda't amb les dues mans juntes. Molt bé, anem a repetir aquest exercici, però ara allargarem el braç. La distància entre els dits i l'ombro ha de ser més llarg que lo normal. El braç ha de ser tan llarg que notis els abdominals que reaccionen. Deixa que el cap s'apoyi al coixí i l'ombro lluny de les orelles. Estira i deixa caure una altra vegada el braç. Relaxa't. Anem a fer breath release, o inspira i aguanta. Agafa aire durant 5, 4, 3, 2, 1 i treu l'aire, relaxa't. Molt bé, torna el braç. Anem a fer el mateix exercici amb el braç llarg, però amb la fantasia que tens una tassa de cafè a la pelvis, al maluc. Cuidado que no caigui el cafè al llit. Estira el braç. Deixa que el cap rodoli sense pes. L'ombro lluny de les orelles. Fins a on pots anar enrere sense que caigui el cafè. El braç ha de ser més llarg de lo normal. Llavors és quan notes els abdominals. Una altra vegada. El pes del cap al coixí, el braç enrere una miqueta estirat i torna cap endavant. Molt bé. L'última vegada. Ves enrere, vigila que no caigui el cafè. El braç més llarg de lo normal, el pes del cap al coixí, l'ombro lluny de les orelles i a partir d'ara pots deixar caure el cafè al llençol i rodola del tot. Molt bé. Estira't. Molt bé. Ja hem fet l'exercici del matí. Què tal? Bé? Molt bé. Aquest exercici el pots fer cada matí
d'un costat o primer d'un i després de l'altre, o canviar un dematí un costat i l'altre, com tu vulguis, depèn del temps que tinguis. Bon dia, ja pots anar a prendre el cafè, Llorina.